Hola de nou a tots i totes. Comencem un nou capítol de B2A, From Business to Audience, al nostre canal d'Europa Creativa Media Catalunya. Media dona suport al mercat professional dins del projecte Docs Barcelona, el qual, amb gairebé 25 anys de trajectòria, és estratègic a Catalunya, Espanya i Europa. Vam aprofitar aquest festival de Venosti per trobar-nos amb l'alma mater del Docs Barcelona, Joan González, i saber-ne més. Que un festival comenci després d'un mercat no sé si és molt habitual. En el cas del Doc Barcelona formava part d'una estratègia. I l'estratègia era, estem a l'any 1998, volem fer que la indústria documental es desenvolupi i el primer que hem de fer és donar suport als productors i enfortir-los a Catalunya i a Espanya perquè aprenguin com es fan documentals a Europa. Aquest va ser el primer, donar suport als emprenedors de l'audiovisual que es diuen productors audiovisuals. Un cop es va anar creant una indústria, un cop va començar a haver professionalització i van entrar amb molta força els productors executius, el nostre següent pas va ser anar a buscar els espectadors. Els productors creaven les seves empreses, feien possible que haguessin obres. Aleshores, les obres han de tenir espectadors. I nosaltres el que vam fer va ser obrir la pota a festival per anar a buscar els espectadors. Media dona suport a mercats i també a festivals. D'on va sortir la necessitat de fer un festival a partir d'un mercat? Usualment, això passa en ordre invers. Pensar en amb una conseqüència que ha portat el Covid, com és la multiplicació dels visionats de les pel·lícules online afecta també els documentals. I en el Docs Barcelona ho hem pogut veure, i no únicament veure, sinó créixer de forma exponencial, fent que la primera edició del festival que vam fer online, el festival va créixer un 600% d'espectadors. Un 600%. La qual cosa és una barbaritat. Jo crec que estem en un període de reflexió per saber quin serà el paper de l'online en aquest encaix. No tinc cap dubte que l'online ha vingut per quedar-se. No tinc cap dubte que l'online serà un aliat extraordinari del documental, perquè permetrà que el documental que està en sales normalment de grans ciutats arribi fins al poble més petit. Per això, les plataformes aposten pel documental, perquè el documental té públic. Si fos un gènere que no tingués públic, les plataformes no hi apostarien. I per tant, jo, un dels dubtes que tinc en aquest moment, un dels dubtes seriosos, profuns, és si pel documental la gran pantalla serà l'online. I sobre les plataformes, és aquest el millor lloc pel consum del documental? És un aparador més gran? Més públic? De la mateixa manera que en el camp de la indústria, sense tenir una informació profunda i, per tant, treballant una mica amb intuïcions, crec que la gran circulació de comerç es produeix en el món de les plataformes, això no fa que deixin d'haver concerts en viu. Per tant, de la mateixa manera, en el camp audiovisual i en el camp dels documentals, la plataforma serà la que portarà més públic i la presència a festivals o en sales li donarà un valor afegit extraordinari. Ara el que hem de trobar és quin és l'equilibri entre aquestes dues coses, però la plataforma no farà desaparèixer lo presencial, ni en les estrenes ni en els festivals, i el que farà és que lo presencial hagi de tenir uns valors afegits molt més grans. Què ens pots dir del documental del mes? L'evolució del Docs Barcelona va ser buscar espectadors, però fent-ho un festival a la ciutat de Barcelona ho reduïem a un únic espai. Per tant, la idea va ser anar a buscar els espectadors, no que els espectadors vinguessin on passava el festival. I per això vam crear el documental del mes,
que és fill d'un projecte pilot de Media on es feia la primera xarxa de cinema digital, CinemaNet Europe, i que nosaltres vam entrar amb modèstia, amb 3 sales, i en aquest moment s'ha convertit en la distribució en sala que nosaltres coneguem més gran del món, on cada mes a 70 sales, i esperem que aviat, quan acabi la pandèmia, a Xile, amb 14 sales més, hi ha l'estrena del mateix documental, perquè un espectador del centre de Barcelona, del centre de Madrid o del centre de Sevilla tingui la mateixa oportunitat que un espectador d'Esterri d'Àneu, que està al Pirineu i deu tenir 1.500 o 2.000 habitants. I el paper del Docs Barcelona en els Premis de l'Acadèmia del Cine Europeu? Hem estat convidats a formar part dels festivals que donen la seva opinió i que proposen pel·lícules perquè siguin avaluades en els European Films Award. I és una cosa que fem des del nostre equip, des de l'equip de programació, i que fem amb molta il·lusió perquè es contribuï al projecte europeu. Així mateix, hi ha una persona de l'equip, l'Helena Subirà, que forma part de l'equip que pren decisions a l'hora de quins són els finalistes, no? Sent la ciutadania qui finalment decideix. Per tant, orgullosos de poder contribuir amb el Docs Barcelona al reconeixement de les obres europees i que tinguin aquesta possibilitat d'obtenir un premi europeu. Entreteniment o reflexió? Què ens pots dir sobre l'educació, la imatge i els valors del cine europeu, els quals Media defensa? Jo crec que el cinema europeu té uns valors diferencials. I per tant, juntar entreteniment a reflexió és algo que porta el cinema europeu en el seu ADN, vale? I per tant és una característica pròpia del cinema europeu. Això serveix per fer créixer, per reflexionar, per prendre decisions? Sí. I dintre del cinema europeu, lògicament, el cinema vinculat a la realitat, el cinema documental, té aquest doble valor afegit. És a dir, ja no és una ficció, sinó que són històries de la realitat. Justament, va ser veient en el Docs Barcelona la secció adolescent, Docs and Teens, que l'havíem creat amb cap voluntat educativa formal, cap, simplement volíem posar en contacte documentals i adolescents que es trobessin i que d'allà sortís una història d'amor, però jo veia que els nois i noies acabaven aixecant la mà. Per tant, els documentals ens provocava curiositats que volien satisfer. Com ha estat el projecte Learning by Docs, el qual compta també amb suport Media? L'altre punt de partida va ser a Colòmbia, on el Docs Barcelona treballa, amb la rectora de la Universitat Cooperativa, que em va preguntar: què tens al cap, Joan? I jo li vaig dir: juntar documental i educació. I ella em va dir: nosaltres entrem. I jo li vaig dir: no tenim ni una sola línia escrita. I a la segona vegada em va tornar a dir: nosaltres entrem. Al tornar a Barcelona vaig posar en marxa la maquinària. Què és el Learning by Docs? Des del punt de vista conceptual, jo treballo amb una hipòtesi. Què hauria passat en la història de la humanitat si les imatges en moviment haguessin arribat abans que l'alfabet? Com estaríem aprenent a dia d'avui? Això, que té un punt provocador, ens serveix per començar a treballar els documentals i fer que els documentals contribueixin a l'educació en el segle XXI. Comencem a fer laboratori durant 2 anys, agafem els documentals, els seqüenciem i a partir d'aquí creem una plataforma on a partir de seqüències fem possible que un professor o un estudiant pugui conèixer més d'un determinat tema
veient aquests clips. Com no sabíem si això era una fantasia o tenia algun sentit, ho vam donar a provar a 8 escoles. El retorn va ser espectacular. Va ser tan espectacular que em vaig atrevir a parlar amb col·legues alemanys i grecs per dir, escolteu, voldria anar a Brussel·les a presentar aquesta proposta. I vaig fer la carta als Reis. Vaig fer la carta als Reis. I la il·lusió, l'alegria, va ser que Brussel·les ens va portar tot el que els havíem demanat. Amb la qual cosa, el 30 de setembre, a Múnich, a Tessaloniki i a Barcelona, engega el projecte europeu Learning by Dogs gràcies al suport que ha obtingut per part de Media. El veritable documental és aquell que canvia el punt de vista de l'espectador quan el documental finalitza? Encapsular la paraula documental és molt complex. Jo sóc dels que creu que els documentals són pluja fina que ajuden a transformar la realitat a partir de el que un espectador o espectadora veu en una pantalla. Per mi els bons documentals són aquells que són capaços d'unir una història rellevant, potent, amb un art cinematogràfic, aconseguint el plaer de la vista i aconseguint l'estímul de les neurones. Però no únicament pot ser això un bon documental. Hi ha mestres, com en Víctor Korsakowski, que un dia diu, vull fer un documental sobre l'aigua, i el que fa és una meravella visual a l'entorn de l'aigua. Per tant, encapsular amb un sol concepte la transcendència o la importància del documental és possible, però sempre ens deixem coses fora. Europa i el programa Media. S'han assolit els objectius? Si Europa fos una mare, hauria d'haver tingut un fill que es deia Media. Si no l'hagués tingut, a Europa li hagués faltat alguna cosa. Per tant, que el programa Media, que aquesta mare Europa hagi estat capaç de tenir un fill que es diu programa Media i que ara compleixi 30 anys, és d'una alegria indescriptible. Sense Media, Europa no seria el que és a dia d'avui. Media fa 30 anys. En nom del Docs Barcelona, voldries desitjar-nos un bon aniversari, Joan? Des del profund del meu cor, Media, feliç aniversari. Moltes gràcies, Joan, per aquesta entrevista i aquests bons desitjos. En nom d'Europa Creativa Desk Media Catalunya, volem donar les gràcies a tot l'equip de Paral·lel 40 i al Docs Barcelona per facilitar aquesta trobada. I una vegada més, us convidem a seguir-nos.